Soc Sayoa, tinc 23 anys, fa 2 anys i mig que visc a Catalunya, 2 anys a Terrassa i ara fa mig any que visc a Vilafranca. I bueno, soc del País Basc, de Vitoria, d'una ciutat petita del País Basc. Vaig fer fisioteràpia a Salamanca durant 3 anys i quan vaig acabar volia fer una especialitat, que era pediatria, perquè m'agraden molt els nens. Llavors vaig escollir la Universitat Internacional de Catalunya, vaig venir a viure a Catalunya per això, i ara ja fa 1 any i mig que treballo a un centre de discapacitats, amb nens amb moltes discapacitats, i bueno, vaig fer aquest postgrau, que va durar 1 any, a Barcelona. M'agrada fer moltes coses, m'agrada dibuixar, m'agrada ballar, m'agrada molt la música, sortir de festa també, conèixer molta gent. Des que soc aquí intento fer moltes coses per poder conèixer la gent d'aquí, com es viu aquí, que és molt diferent, com vivia abans. Perquè, a veure, suposo que com Vilafranca és tan petit, tothom es coneix, però és maco també perquè n'hi ha un altre tipus de tarannà. La gent ho porta molt bé perquè tothom es coneix, però també és complicat viure perquè tothom sap el que estàs fent i bueno. M'agraden molt les llengües també. Parlo 4 llengües, parlo el basc, el català, el castellà i l'anglès. Vaig començar a aprendre català fa 2 anys, al principi com una mena de curiositat per poder estar més centrada en el que estava fent, per poder conèixer més gent i també perquè pensava que si havia vingut a viure a Catalunya havia de fer coses per conèixer més el tipus de vida de Vilafranca, de Catalunya. I al principi em va agradar molt perquè és una llengua que s'assembla molt al castellà, però té moltes curiositats i moltes coses diferents que també la fan més interessant. I ara ja estic en un nivell més alt, que em costa una mica més, perquè no tinc temps per fer coses i per poder estudiar, però m'agrada i ho intento fer el millor que puc. Abans m'agradava molt dibuixar, m'agradava molt la pintura, feia moltes coses, ara faig una mica menys, per això perquè no tinc temps, però de tant en tant sempre agafo un full i m'agrada fer algun dibuixet, alguna coseta. Suposo perquè em fa sentir bé, és una cosa que surt de mi mateixa i és la meva manera d'expressar-me, no? Suposo que cadascú té la seva manera de fer sortir els seus sentiments i les coses que li agraden, no? El que passa que, porto un tipus de vida que no em deixa fer masses coses de les que m'agraden, perquè, treballo de dilluns a divendres, després dissabte també vaig a una piscina amb nens petits, amb discapacitat, que són els meus nanos, que, els estimo molt i, treballo molt amb nens i amb persones que, de fet, ahir ho parlava amb un amic, que tinc un nano que no veu res. I moltes vegades li pregunto, com soc? És una pregunta que potser és complicada de contestar, però aquest nano que no m'ha vist mai em diu coses que n'hi ha persones que em coneixen i em veuen que no me les han dites mai. Em diu com tinc els ulls, com miro, com parlo, com camino. Ell sap que com camino, perquè em sent com camino. I a vegades em diu, no, és que tu ets molt segura de tu mateixa. I dic, com ho saps? Perquè camines molt ràpid. O quan parles, quan rius, em diu moltes vegades, no, avui estàs contenta. I dic, com ho saps si no m'has vist la cara? No m'has vist si estic somrient o estic trista. I diu, no, perquè et sento al parlar. El teu to musical, quan parles, és diferent. Quan estàs trista que quan... I a vegades penso això, que la gent que no veu mira amb un altre tipus té un altre concepte de la gent. No li dona tanta importància, potser, a la cara que fa, sinó com diu les coses. I és molt maco. I a mi aquest nano m'ha dit coses que a vegades et sorprèn. Perquè potser tota la gent que tens al teu costat no t'ha vist que estàs trista i ell ho ha vist. Ho ha vist, l'ho ha notat. Ho ha notat per la manera de parlar, per la manera d'agafar-li, per la manera d'abraçar-li. I és molt maco. I és una feina que m'agrada tant. I he trobat tanta felicitat amb nanos que es troben molt sols, que estan tot el dia sols, que potser no tenen una família al seu costat. I has de fer una mica de la seva germana, la seva mare, la seva amiga. I és una de les coses que m'ha donat Catalunya, no? Per això soc aquí.
encara. Però bueno.